Molt bé. T'hi posem, sembla? Sí. Ens faltava... Molt bé, bona tarda a tothom. Si els sembla, començarem la darrera taula rodona d'aquesta primera sessió. I en primer lloc, com a moderador de la taula, vull expressar el meu agraïment als organitzadors per la invitació a participar en aquesta taula rodona i especialment a la senyora Gemma Calvet, a la directora de l'Agència de Transparència de l'Àrea Metropolitana. Una invitació que em fa especial il·lusió perquè la taula, com veuen, tracta temes als quals he estat vinculat i pels que he sentit interès des de fa temps, tant com a professor de Dret Administratiu a la Universitat Pompeu Fabra, on vaig començar a interessar-me per la transparència abans que fos regulada, com després el Departament de Governació, on vam poder seguir l'elaboració de la llei i iniciar el seu desplegament amb els portals de transparència, implementant el dret d'accés a la informació pública i en altres àmbits, com en l'actualitat, amb la meva responsabilitat com a director general de Dret i entitats jurídiques del Departament de Justícia, que és el departament que té assignada la gestió del registre de grups d'interès de l'administració de la Generalitat. Que, per tant, doncs, ens sentim molt concernits i molt contents de participar, com els deia, en aquesta taula rodona. Així mateix, no només agraeixo la invitació, sinó que també vull expressar la meva enhorabona per l'organització d'aquestes jornades i per l'alt nivell dels continguts i dels ponents escollits. És el cas també, lògicament, com poden saber vostès, dels ponents que integren aquesta taula, el professor Juli Ponce, la professora Begoña Román i el senyor Jordi Angusto, a qui presento breument a continuació. A la dreta de tot, el doctor Juli Ponce és professor titular de Dret Administratiu, acreditat per catedràtic a la Universitat de Barcelona, director de l'Institut de Recerca de la Universitat Transjust i codirector de l'innovador màster en prevenció, control i reacció davant la corrupció. Compta també amb experiència en l'àmbit públic, en l'àmbit de l'administració, on fou, en l'àmbit de la Generalitat, director de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. Entre les seves línies de recerca és coneguda la seva dedicació a àmbits relacionats amb la bona administració, l'ètica pública, els lobbies i la transparència. Fruit d'aquesta recerca compta amb nombroses publicacions, entre les quals destacaria els seus treballs, les seves monografies, Deber de Buena Administración y Derecho al Procedimiento Debido i més recentment Negociación de Normas y Lobbies. També voldria destacar la seva participació dins de l'equip de treball que va col·laborar a l'elaboració del primer informe anual elaborat pel síndic de Greuges sobre transparència, accés a la informació pública i bon govern. Al seu costat, la doctora Begoña Román és professora a la Facultat de Filosofia de la Universitat de Barcelona, secretària executiva d'ESOS Ramon Llull. Ella és doctora en Filosofia per la Universitat de Barcelona, on va obtenir el Premi Extraordinari de Llicenciatura i també de Doctorat. És col·laboradora assídua en diversos màsters i postgraus, i el seu àmbit d'especialització és el de l'ètica aplicada, àmbit en el qual també compta amb nombroses publicacions. A nivell personal, a més, coincidim amb diversos actes organitzats tant per l'Administració de la Generalitat com per l'Agència de Transparència de l'Àrea Metropolitana i més recentment tenim el plaer de coincidir sovint dins del comitè que elabora el Codi Ètic del Servei Públic de Catalunya que impulsa el Departament de Governació i presideix el professor Àngel Castiñeira. El senyor, al meu costat, Jordi Angusto, és economista, compta amb prop de 30 anys d'experiència professional, que ha centrat especialment en dos àmbits interrelacionats, com són la ciutat de Barcelona, per una banda, i la promoció econòmica d'arrel científica i tecnològica de l'altra. Dins d'aquesta experiència destaca la seva etapa com a director general de Barcelona Tecnologia, empresa pública o privada impulsada per l'Ajuntament de Barcelona, que li va permetre participar en la modernització del model de mobilitat de la ciutat, així com la que va viure com a director corporatiu de Lleure de Barcelona Serveis Municipals, amb responsabilitat sobre serveis o infraestructures com el Tibidabo, el Zoo, l'Anella Olímpica i el Parc del Fòrum.
Com veuen, per tant, comptem amb persones que han estat molt ben escollides, amb un gran nivell d'experiència i de coneixements especialitzats, que de segur ens oferiran aportacions de molt interès en aquesta taula sobre bon govern i, en particular, sobre aspectes tan rellevants per fer possible la transparència pública i aquest bon govern com ho són els codis de conducta, els registres de lobbies i els conflictes d'interessos. Per la meva part, voldria plantejar-los moltes preguntes. En particular, com a jurista, per bé que sóc molt conscient que les lleis no són sinó una eina més per assolir els objectius que ens proposem com a societat, estic convençut igualment que, encara que amb la modèstia que tinguin, són igualment un instrument rellevant per fer aquesta tasca de transformació o de progrés social. I per això m'agradaria molt conèixer la seva opinió sobre els punts forts o els punts febles que, al seu parer, presenta la normativa, la regulació que ens hem donat a Catalunya, encapçalada per la Llei 19-2014 del 29 de desembre de transparència, accés a la informació pública i bon govern, i també sobre el seu desplegament, tant si ens referim al desplegament normatiu, com ho podria ser el decret 171-2015, que va crear i regular el registre de grups d'interès de l'administració de la Generalitat i del seu sector públic, com si té una altra naturalesa, com ara el codi de conducta dels alts càrrecs i del personal directiu de la Generalitat de Catalunya. En qualsevol cas, entenc que el més interessant és escoltar-los i el debat que puguem suggerir. Especialment per fer possible aquest debat, encara que sigui breu i encara que tots estiguem més cansats aquesta última hora, per dir-ho així, de la tarda, els demanaré que mirin d'acotar la seva intervenció temporalment al màxim, comptant amb uns 15 minuts. Si ho consideren ells necessari, deixaríem uns breus minuts també al final per si volen fer alguna acotació arrel de les intervencions dels uns i dels altres, i a continuació obrirem un debat que haurà de ser breu necessàriament, per això insisteixo en els ponents de mirar a facilitar-lo, però que de ben segur, si aconseguim de fer-lo, serà molt interessant. Moltes gràcies i sense més dilacions cedeixo la paraula al professor Juli Ponce. Endavant. Amb permís del moderador, moltes gràcies per la presentació, i també amb permís del moderador, en l'últim moment la professora Román i jo reflexionàvem que potser era millor que comencés ella amb un marc més genèric, seguís jo, i si el col·lega Angusto no té problemes, en tota manera ja estava previst en tercer lloc. L'últim, però no menys important. Doncs, gràcies. Si demanem permís també als afectats, perquè segons Habermas, justa és una decisió que compta amb el consentiment dels afectats, els quals en condicions d'informació i de simetria consensuen la millor decisió. Aquí el Juli i jo ho hem consensuat, espero que vostès no tinguin cap inconvenient, que són els principals afectats. Bé, jo parlaré fonamentalment més de l'ètica i faré molt d'èmfasi en la necessitat, en el nostre tipus de societats, que de seguida descriuré amb quatre adjectius, de treballar molt més interdisciplinarment del que com abans ho havíem fet. En la tradició filosòfica, de la filosofia pràctica, moral i política, hi ha molta massa, potser, insistència en separar lo polític de lo jurídic i, a més, encara de lo ètic. Jo estic per la interdisciplinarietat, la meva especialitat és l'ètica aplicada i cada vegada estic més convençuda que ens toca no treballar tant les disciplines, tant les parets com els links, com les connexions i, per tant, la inter- i la transdisciplinarietat. En aquest sentit, per tant, crec que val la pena cada vegada més pensar l'ètica des de per a la llei i per a la política i treballar-lo cada vegada més conjuntament i no insistir en les diferències. Dit això, vaig a començar a cenyir-me al concepte de bon govern per a que quedi molt clar que la tradició filosòfica ha fet magnífiques, interessantíssimes reflexions sobre què és això del bon govern. No? I a mi m'agradaria dir, bueno, bon govern el segle XXI i ara a Catalunya, amb les noves legislacions que tenim sobre lleis de transparència i les noves iniciatives que estem prenent per a millorar la nostra problemàtica. A mi m'agrada dir que jo concebo l'ètica molt pragmatistament. Res i curt, això vol dir pensem perquè tenim problemes. No pensem per saber què és la justícia, què és el bon govern, sinó pensem perquè tenim problemes i és perquè tenim un problema de bon govern, de confiança, de capital confiança, que estem aquí, que estem pensant, estem legislant.
El bon govern, per tant, que estem pensant en les societats catalanes, en concret ara, i del segle XXI, per què es caracteritza? I crec que són quatre característiques, és que ara diré, que no són només de la societat catalana, sinó que són bastant, diguem-ne, d'Occident. Primera, són societats accelerades. Accelerades. És a dir, el ritme dels canvis, de tot tipus, és vertiginós. Abans se deia, la informàtica va més ràpida que les lleis. Sí, i necessàriament és bo que vagi així, perquè les lleis han de passar un procés de garanties, de discussió. El Premi Nobel d'Economia, el psicòleg Kahneman, ja insistia molt en fer la diferència entre pensar ràpido i pensar despacio, però la nostra és una societat que pensa mal. Quan vol pensar ràpid, el que requereix pensar molt més detingudament. És una societat accelerada, és una societat tecnificada i, per tant, digital, del coneixement, dels experts. És una societat moralment plural i el nou no és que hi hagi distintes concepcions del bo i del mal, sinó que vulguem respectar-les, que no ens empenyem en estar-hi d'acord amb què és bo o dolent. I, per tant, el concepte de bon govern, bé comú, cada vegada està més lligat a la justícia i no tant a qüestions més comprensives del bé. I això la discussió republicana, la discussió rossiana de Rawls, ha fet bones intervencions sobre el tema. No? I, per últim, és una societat accelerada, tecnificada, digital, moralment plural i la quarta que, senzillament, val la pena. En crisi de confiança. En una greu crisi de confiança ens uns amb els altres. Dit això, estem pensant, per tant, un bon govern en aquestes societats. Doncs bé, jo vaig assenyir-me, amb els meus col·legues més o menys ens hem distribuït una miqueta la feina, jo vaig assenyir-me ara al codi de conducta. El bon govern i el codi de conducta. En quin sentit els codis de conducta poden ajudar a millorar, a pensar això que anomenem sota el concepte de bon govern i anar omplint-lo de contingut polític, legal, ètic. Doncs el primer que m'agradaria dir és que la paraula conducta cada vegada és més de l'àmbit de les ciències empíriques del comportament, és a dir, de la psicologia, de la neurologia, de l'economia, de la política, i que des del punt de vista ètic no ens agrada massa parlar de conducta. Ens agrada més parlar d'actes, d'obrar. Per què? Perquè volem parlar-ho des de la convicció. Per tant, jo ja començo a dir que a mi m'agrada més codis d'ètica que codis de conducta. Per tant, codis de conducta, sí, però. Sí, però. Sí, per què? Com a mínim tres raons. Primera, perquè crea protocol. El protocol és un conjunt de passos que generen en una societat accelerada eficiència. En una societat de molts professionals, de xarxa, de coneixement, de molts agents intervenint i amb necessitat d'eficiència, genera això, genera seguretat, genera eficiència, genera organització i combat molt bé l'arbitrarietat. I això dona seguretat, seguretat jurídica i dona garanties de bona qualitat perquè combat la ineficiència i l'arbitrarietat. Segona raó per sí al codi de conducta. Crea moral. No només crea protocol, directrius. Crea moral. Moral en el sentit llatí de mos mores, d'hàbits i de costums. I per tant crea maneres de fer i això dona un aire de família. Faci qui ho faci, ho fa de la mateixa manera. I això fa que estiguem alts de morals i això contribueix al capital confiança. Sigui qui sigui el professional que t'atén, sigui qui sigui el jutge, sigui qui sigui el legislador, tal, el tenir uns codis dintre del funcionariat o dintre dels professionals crea capital confiança i també, una altra vegada més, seguretat. Però una tercera raó per si als codis de conducta. El propi procés d'elaboració del codi. El propi procés d'elaboració del codi hauria de ser un procés, jo insisteixo molt, participatiu. No? Xavier Demà i jo ens trobem a les 9 a discutir el codi de conducta, d'ètic, se diu ètica, de funcionariat, no? De servidors públics de Catalunya. El propi procés de redacció ha de ser participatiu, perquè
he començat parlant de Habermas, perquè qui els han de seguir han de participar en allò que s'han de, que han d'acatar. Però és que, a més, el procés de redacció implica posar-se al dia en una societat accelerada on ràpidament tot se queda obsolet, que els propis professionals s'aturin i facin una reflexió sobre si els mitjans que estan emprant són adequats als fins o si els fins estan quedant obsolets o apareixen nous, ens sembla una bona manera de millorar la qualitat d'una professió, crear espais de reflexió en el que l'objectiu és crear codis de conducta. Però a més és que elaborant i pensant sobre els mitjans i sobre els fins, també s'expliciten nous conflictes d'interessos. Nous conflictes d'interessos o antics conflictes d'interessos que no acabem de resoldre i, per tant, també conflictes sobre la gestió del temps. Jo que vinc molt de l'àmbit sanitari i social i treballem molt, per tant, amb metges i amb treballadores socials, em crida l'atenció que quan venen tants canvis, per exemple, de moda en reproducció assistida o en maneres d'atendre el part, que quan li preguntes a obstetrícia o als tècniques de reproducció assistida quines problemàtiques ètiques teniu, quins conflictes ètics teniu i que et diguin cap, és molt preocupant. És molt preocupant. Jo tinc de formació professional, veig problemes morals allà on veig, on vaig. Però que no em vegin cap quan estan fecundant amb senyores de 62 anys, quan hi ha diners pel mig, quan hi ha temes genètics d'anonimat de les dades, etcètera, etcètera, que no em vegin cap ells que estan en el tema, i que estan informant a les senyores a sotmetre's a unes tècniques, no només és una qüestió de protocols, és també una qüestió de prendre consciència de l'obsolescència dels coneixements i de les noves problemàtiques. Per tant, em sembla important dir sí al codi de conducta perquè és una manera en què ens regulem, no només ens autoregulem, i a més és un codi de conducta que ha de pensar en què tipus de sancions, si és que volem sancions, si volem sancions només tipus punitiu i legal o volem sancions més internes i si no només volem punitives, sinó també les volem restauratives i les volem de millora contínua i d'aprenentatge. No? I la pregunta per mi és sempre què hem après perquè no es torni a passar. No? Però, sí, però. Per tant, aquí la part negativa, l'adversativa del codi de conducta per a pensar el bon govern. A mi m'agrada molt recordar que l'ètica es diferencia de la moral en què la moral diu el què has de fer, mentre que l'ètica és un ingredient reflexiu, et qüestiona per què ho has de fer. Doncs bé, aquí està la primer pego, però. Tu pots obligar a fer perquè hi ha un codi de conducta, està protocolaritzat, està sancionat, però tu no pots obligar a voler fer. I quan tu no vols fer, i per tant estic parlant de mentalitat, de convicció, de tenir raons per a fer-ho, de tenir un per què, i deia Nietzsche, qui té un per què suporta qualsevol com, el cos te delata. Si tu ho fas perquè diu el protocol, perquè diu el codi i si no hi ha sancions, però tu no ho vols fer, no creem el que anàvem buscant, que és pensem perquè tenim problemes. No creem el capital confiança, el capital coneixement, el capital professional, que és el que anem buscant. Però a més, un altre però, és que es tracta també, però no només, de legislació, de deontologia i de sancions. Sí, però això crea por. I la por no es combat amb més por. Si el ciutadà no es fia del professional i el professional té por del vigilant, no estem sortint del contracte jovesià. No estem sortint d'una cultura de la malfiança, desconfiança i, per tant, una cultura de la por. Jo crec que ens fa falta una cultura de l'aliança i no només del contracte, una cultura del tenir metes conjuntes i no només de tenir molt clar que no volem. En aquest sentit, és molt important que el professional, i això ho va dir molt bé el Max Weber ja en el 1920, en el 19, quan va escriure El polític com a professional, que el professional assumeixi la seva condició de ciutadà, de politès,
i que el ciutadà assumeixi la seva funció de ciutadà i no només de client i d'individu que té interessos particulars. Sí, ens toca crear una consciència cívica que hem creat, hem donat per suposat que la teníem. Hem donat per suposat que la teníem perquè teníem protocols democràtics. Però tenim encara una manca de cultura democràtica, sobretot, em sembla a mi, al nostre país, també per la nostra història. I és imputable el que ens és imputable, però prendre consciència d'un problema forma part de la solució del problema. I aquí no queda més remei que tornar a pensar la virtut pública de l'exemplaritat. Els recomano moltíssim el llibre del Javier Goma, La ejemplaridad pública. Predicar con el ejemplo, porque el ejemplo predica. És l'exemple. I l'exemple és que el cos no te delati. I el codi de conducta no ho pot aconseguir. Per tant, jo estic més pels codis d'ètica. Però, a més, no m'agraden segons quins codis de conducta perquè no s'han elaborat amb la participació dels que l'han de seguir. Se diu el què, se diu el com, però no el per què. O a lo millor se diu, però no s'ha quallat en mentalitat, en canvi de mentalitats, en conviccions. A vegades ni han participat en l'elaboració, ni estan del tot participant en la implementació, se limiten a obeir-lo, com Eichmann, a complir òrdenes. I sobretot no hi ha un desig de fer un seguiment. No hi ha un desig de fer un seguiment. I en aquest sentit ara m'aturaré en l'important concepte d'indicadors del seguiment, del compliment, de, en el supòsit que féssim bé els codis d'ètica més enllà de conducta, és a dir, que participessin en la seva elaboració i que aprofitessin la vinentesa per reflexionar sobre què avui significa ser un bon govern i que demà serà una altra cosa. Vaig acabant. Estic parlant, per tant, d'un desig d'avaluar-nos. Avaluar ve de valor. Tot indicador és ideològic. Tot indicador que poses de seguiment és ideològic. Per tant, els codis d'ètica són codis de valors. Expliciten els valors pels quals ens volem caracteritzar. Que, per cert, això significa ethos. Manera de ser, els trets pels quals jo em vull caracteritzar. No només la conducta, sinó el valor que la il·lumina, que la encarna i que la conducta anirà canviant, se quedarà obsoleta ràpidament, però el valor més o menys seguirà sent el mateix. Precisament perquè no vull només llei, deontologia i conducta, sinó que vull més a més d'això, vull una orientació ètica, necessito sempre el parer reflexiu de la persona que en aquell moment ha de prendre una decisió. Per tant, necessito que la llei general sempre l'haurà d'aplicar una persona, i per tant aplicar-se al cas particular i al context específic. I ahir sempre caldrà fer interpretació i decisions professionals, però inspirades en els valors. Per això, a l'hora d'avaluar, necessito saber quin valor és, a què li estem donant prioritat i, sobretot, com això avaluarem el seu seguiment. Els indicadors que m'indiquen com estem fent el seguiment, ja ho sabem que són ideològics, els valors que hi ha al darrere, però també poden ser indicadors de processos i indicadors de resultats. I si són indicadors de processos, m'agradaria començar a parlar de processos d'implementació. No es pot fer tot alhora de cop. Cal parlar de proporcionalitat, cal parlar d'oportunitat, cal parlar de raonabilitat, cal parlar de què és més important ara. No atossiguem a la gent de cop i volta perquè podem fracassar si fem moltes coses massa ràpid amb el ritme aquest de pensar ràpid i pensar despacio. Per tant, hi ha indicadors de processos que s'està implementant, que s'està implementant bé, que hauríem d'anar una mica més lents perquè no es pot anar tan ràpid, però també indicadors de resultats. S'ha fet l'acció? Sí. Però quin impacte ha tingut? Si el resultat és s'ha fet l'acció, sí, l'acció està feta i és un indicador, però i l'impacte que pretenien aconseguir amb aquesta acció? L'acció s'ha fet, però hem reduït despeses? Les hem augmentat? De què tipus de despeses parlem? No només de despeses econòmiques, sinó també de despeses energètiques, capital confiança. I per últim, sí, vaig acabant. Hem creat més confiança? La percepció subjectiva i la objectiva, i hauríem de discutir
percepció subjectiva del ciutadà, percepcions més objectives de com institucionalment això es pot corroborar. Hem millorat en confiança de la ciutadania i dels professionals amb les seves institucions? Això són indicadors que ens obligaran a pensar, més que en codis de conducta, en les prioritats. I prioritzar vol dir quins són els valors fonamentals. Això significa establir, primer de tot, què deixarem de fer. Què deixarem de fer perquè es fa malament. I això és més fàcil posar-se d'acord en el que ningú vol. Però en societats moralment plurals serà més complex prioritzar la millora. Millorar perquè deixem de fer coses mals està molt bé. Però millorar perquè més enllà de deixar-ho de fer malament resulta que ara ho fem bé, aquesta serà bastant més complicada. Jo proposo que, com que estem amb qüestions d'anar a poc creant confiança, m'estimo més a començar per deixem de fer, perquè no ho feien gaire bé, i mentrestant anirem creant el capital confiança per dir, bueno, ara ja estem coneixent-nos més entre tots per ser capaços de posar polítiques de millora, no només de deixar de fer malament. Però això tindrà un gran hàndicap, que és el tema de nuestro tiempo, que diria Ortega i Gasset, que és la participació. La participació en l'elaboració, la participació en el retiment públic de comptes, la participació en el tenir cura, la participació en l'elaboració del codi, la participació en què aporto jo de mi en els canvis que estic fent com a professional, és un tema que toca la qüestió no únicament educativa i de llei, sinó que toca també una reflexió profunda de per quines raons la gent no participa en l'elaboració, per quines raons des d'aquest moment que estem fent còdics la gent no se ho creu. I aquí és on cal fer una reflexió, i acabo, una reflexió profunda sobre les raons per a creure. Les raons per a creure. És una qüestió racional, sí, de raó ràpid, de raó lent, però és també una qüestió de tenir fe. I és hora també d'anar a començar a parlar de que la fe i la esperança són soft, valors soft, però sense els quals no hi ha cap moviment en positiu a fer. I les raons per a viure són raons per a creure. En anglès rima, reasons to live, a reasons to believe. Gràcies. Moltes gràcies, professora Begoña Román, sobretot per l'esforç d'acotar la intervenció en el temps, cosa que demano, cosa que sé que és molt difícil, quan es tenen moltes coses a dir, i que demano igualment al professor Juli Ponce, a qui cedeixo la paraula. Gràcies al moderador, al senyor, al doctor Bernadí, i bona tarda a tothom. Abans de res, agrair la possibilitat, primer agrair que s'hagi organitzat aquesta jornada d'entrada, i després, en segon lloc, agrair el fet que jo pugui estar aquí i que pugui compartir taula amb els companys de taula de luxe que tinc aquí. No? Per tant, en fi, ens hem de congratular a tots, i jo especialment, per aquestes circumstàncies. Jo, 15 minuts és molt poc temps, la meva col·lega Romana ha fet una excel·lent feina perquè ha dit coses molt importants i molt profundes en 15 minuts. A més, hi ha col·legues d'altres països en servei de traducció i en fi, els que ens hem enfrontat a haver de traduir o haver d'intercanviar, jo sé que és una tasca difícil, per tant, miraré de parlar lent. Parlar lent i en 15 minuts implica tot un repte. Però anem a intentar-ho. En la meva xerrada d'avui deixaré caure, diríem, algunes indicacions i també algunes provocacions. Tenen vostès ja penjat a la pàgina web de l'Agència de Transparència, en el meu cas, tres documents. La presentació PowerPoint, que faré servir, amb alguns links interessants. Un article en anglès sobre el dret a una bona administració i els seus impactes, entre altres aspectes, en els lobbies, i un article en castellà amb un estudi de jurisprudència en què s'intenta estudiar a través de més de 80 sentències què significa avui en dia el concepte de bona administració a la pràctica, no? Quan es produeixen dilemes i problemes. Com que tinc aquest suport de tres instruments, doncs jo em permetré en algunes coses ser una mica ràpid, diríem, però després en el debat o en qualsevol cas estic a la seva disposició. Jo dividiré la meva... Ui, perdó, no dividiré res. Dividiré la meva exposició
Les següents parts, algunes són molt ràpides i pràcticament les deixaré aquí per la discussió, però començarem una prèvia, és l'organització a l'hora de fer, diríem, la jornada. Ens va dir, bueno, penseu en clau metropolitana, perquè això és l'agència de transparència de l'àrea metropolitana, no? Penseu en l'àrea metropolitana. Bé, jo amb el que he intentat pensar en l'àrea metropolitana i, per tant, m'agradaria fer algunes reflexions prèvies sobre l'àrea metropolitana de Barcelona i els lobbies, i els lobbies i l'àrea metropolitana de Barcelona, per enquadrar el que jo a continuació diré, no? En quin sentit? Bé, la pròpia àrea metropolitana de Barcelona, en certs casos, no ho sé, després podem obrir el debat, podria ser considerada en si mateixa un lobby o un grup de pressió, no? Si anem a la seva pròpia pàgina web de l'àrea metropolitana, dins del que és Relacions Internacionals, Pla d'Actuació, diu literalment que l'àrea metropolitana vol sumar-nos a estratègies de lobby d'altres entitats, i utilitza aquesta paraula, no? A més, suposo que després sortirà, jo no ho tocaré, en l'àmbit de la Unió Europea, per exemple, en el registre que fins ara és no obligatori, és voluntari de la Unió Europea, si un clica i busca pel concepte metropolità, li surten algunes institucions d'àmbit metropolità que consten registrades en el registre de lobbies de la Unió Europea. Per tant, autoritats metropolitanes com a lobbies, segona reflexió, què és la que jo em concentraré aquí? Lobbies i autoritats metropolitanes o lobbies i àrea metropolitana de Barcelona, no? Entre les funcions que hi ha l'agència de transparència de l'àrea metropolitana se li va donar per acord del president de l'àrea metropolitana de Barcelona el 2015, una d'elles especifica que ha de vetllar per al compliment de l'aplicació de la normativa en matèria de grups d'interès. Doncs a partir d'aquí té molt sentit ocupar-nos de lobbies i autoritat metropolitana, no? Igual que en alguna notícia de premsa, repassava alguna notícia de La Vanguardia de fa 4 o 5 anys, es parlava d'algunes institucions privades, com ara Global Barcelona, que si un va a la seva pàgina no veu, no, la paraula lobby no apareix, però els hi faig, diríem, la curiositat de que baixin a buscar aquesta pàgina, realment és un lobby, és un grup de pressió, i en la seva pàgina inclús diu que té determinades estratègies a nivell d'àrea metropolitana. Per tant, és lògicament els lobbies no actuen només a Washington o a la Generalitat de Catalunya o a Berga. Actuen també, sembla una cosa molt llunyana, no és pròpia de la nostra cultura, però actuen també, clar, a nivell metropolità aquí i fora d'aquí. Tenint en compte això, com deia, molt breument, aquestes parts que tenen aquí, no? Concepte, simplement refrescar algunes coses i posar damunt de la taula alguns problemes. Concepte de l'activitat, relacions amb grans idees d'estat i d'activitat pública i privada, una mirada internacional i després ja baixar a Espanya i a Catalunya i dins d'Espanya i Catalunya veure per què els lobbies, juntament amb els codis de conducta, tenen a veure amb la idea de bon govern o més específicament jurídicament el dret a una bona administració i finalment algunes coses que tenim damunt de la taula. I que més enllà de l'immediat estaria bé que reflexionéssim. Jo només dic que la intervenció que ha fet la meva col·lega Roman, li deia, m'agrada molt, tres idees que ara immediatament passo a recuperar, deia ella, no? Transdisciplinarietat, ara ho veurem, no podem afrontar els lobbies i els grups d'interessos en transdisciplinarietat, i jo que soc director d'un institut de recerca de l'OVEDA, transius, transdisciplinari, doncs no puc estar més d'acord, no? La segona idea és acceleració i males preses de decisions. Ara ho veurem, precisament les obligacions de bona administració volen lluitar contra això. Volen lluitar contra biaixos i heurístics identificats a la psicologia cognitiva i a l'economia conductual i que estan arribant a la presa de decisions públiques. Poca cosa podré dir, però en fi. I finalment, participació. Per aquí la pregunta, que ara immediatament abordarem, és participació de qui i quan. Perquè és allò com l'obra d'Orwell, no? Traduïda al català com a rebel·lió a la granja, no? Tots els animals són iguals, però hi ha alguns animals més iguals que altres, no? I què passa amb els lobbies? Són animals més iguals que altres? En principi, el concepte jo ho donaré per més o menys sabut, la definició és problemàtica, podem reprendre després què vol dir lobby, especialment a casa nostra, la denominació també varia, s'ha aixecat a la legislació catalana, després potser el col·lega Bernadí ens pot acabar precisar, no, és que és una definició massa àmplia, no és un dels problemes, bé, no ho sé, hi podem tornar després.
El lobby en si mateix, el grup de pressió, no és res negatiu o especialment dolent. Pot ser dolent o pot ser bo. Aquí veuen una decisió del Tribunal Suprem dels Estats Units, ells tenen regulació de grups d'interès des dels anys 40 del passat segle, dient que en si mateix no és dolent, però que pot, hi ha un perill de que derivi cap al que podríem dir en terminologia més europea, sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea de maig de 2010, una influència indeguda. El que s'ha d'evitar no és voler influir lícitament i obertament. Hi ha conflictes d'interessos en societats plurals i expressar-los rebunda en poder determinar, ara hi tornaré, quin és l'interès general finalment. No, el problema és fer-ho a la foscor, el problema és voler influir indegudament. Tenen aquí una curiosa sentència que jo no puc comentar-los, l'any 2012, un cas específic de Catalunya en l'àmbit mèdic que va acabar als tribunals, en fi, interessant, m'ho salto. Clar, la influència indeguda ens porta immediatament a conceptes propers que jo no puc desenvolupar, però que han estat aliens de la nostra terminologia jurídico-administrativa, ético-moral, no? Com els conflictes d'interessos, influència indeguda, i ja penalment, però jo no entraré en l'àmbit penal, l'anomenat tràfic d'influències, un tipus clàssic que és molt difícil de provar, és molt difícil enxampar algú per tràfic d'influències. Aquí tenen una sentència recent en què realment perquè algú hagi pogut determinar que ha influït indegudament, pràcticament se li hauria de fer obrir el cervell i fer-li una tomografia computaritzada i descobrir que aquell dia li va canviar la voluntat, és el que ens diu el Suprem. Per aquí no anem bé, per aquí. El que hem de treballar és en tasques de prevenció i de millora de mecanismes i de medició de com estan funcionant preventius. Els temes dels grups de pressió, que ara anirem a l'acord de govern de 2016 de 21 de juny, però hem d'aixecar una mica la vista. Els temes de grups de pressió tenen a veure amb com funcionen els estats en les societats modernes i la interacció públic-privat. Té a veure amb la democràcia i la participació, ho ha dit la senyora Román, té a veure amb l'estat de dret, amb l'imperi de la llei, amb l'existència de transparència, d'imparcialitat, d'objectivitat, de no discriminació, d'igualtat en el camp de joc de la participació. Finalment, aquesta igualtat pot ser material, estat social. Ja hi ha estudis que correlacionen l'índex Gini de desigualtat amb el nivell de corrupció que tenen els països. A més corrupció, més desigualtat. I això té una cosa a veure amb el tema dels grups d'interès. Naturalment, com ha dit molt recentment Oxfam International, que ha dit que un dels problemes que hi ha de l'enorme desigualtat mundial, i espanyola i catalana, és l'activitat dels grups d'interès, clar, que volen potenciar aquesta desigualtat. I la desigualtat porta a la manca de confiança i la manca de confiança al col·lapse de la cultura de la legalitat, i el col·lapse de la cultura de la legalitat ens porta a la fallida de l'estat de dret. Llavors és una cadena viciosa, no virtuosa. Hem de virtuosament revertir la cadena. I una manera és lluitant contra la desigualtat. Com? Regulant, controlant i canviant la nostra mentalitat sobre el que significa influir i influir indegudament. Internacionalment, això, ja hi ha diversos països que ho han fet. Hem esmentat els Estats Units i altres. Canadà és un exemple destacat, també a l'àmbit iberoamericà, també a Europa, i la Unió Europea, i després m'imagino que el tercer ponent, i li deixo per ell, ens parlarà d'això. La regulació ha anat evolucionant al llarg del temps, incrementant-se. Serveix la regulació de grups d'interès? Doncs la resposta és: hem d'esperar, hem d'avaluar. Tenim ja algunes avaluacions en l'àmbit iberoamericà, jo els dono aquí la referència, i venen a dir que sí, però és una cosa a mig termini, cosa d'una generació. És que ho farem ja i valorarem ja i l'any que ve... No, esperin, això és cosa d'una generació mínim, però hem de començar a posar fil a l'agulla. No? A l'estat espanyol, aquí, vostès saben que a nivell estatal no hi ha una regulació obligatòria, hi ha el registre d'algun organisme estatal, però no hi ha regulació, i a Catalunya ha arribat molt recentment. Per què? I jo crec que té a veure amb el que deia la senyora Román, no? Una mica, que encara potser no hem entès que estem en societats molt complexes, en societats molt complexes on decidir què és l'interès general, que li correspon a les autoritats democràticament escollides, no és senzill, i malgrat alguns gestors pensin, no es veu a un simple cop d'ull. Ah, jo ja sé que és l'interès general, que la carretera baixi per allà, que el transport estigui gestionat així, que urbanísticament el pla director metropolità sigui... No, no, no és tan senzill.
Per saber l'interès general s'han de ponderar interessos privats i públics, i després de la ponderació, sense acceleració, és quan vindrà en el seu cas la decisió final. No? I aquí a Catalunya i a Espanya no és la nostra cultura. Aquí qui té l'autoritat decideix. Ell té la legitimitat, ell té la discrecionalitat per decidir. Bé, això està canviant. Això està canviant des de la llei de transparència i accés a la informació de bon govern. Jo crec que és un punt de gir en aquest sentit. Estem passant de la lluita contra simplement l'arbitrarietat, que ja és valuosa, a una lluita per la bona administració, que és un pas més, i estem anant de la metafísica a lo concret. No? Com deia algun jurista ja desaparegut, no? L'obligació dels juristes és escoltar i aprendre dels marcs generals, però el nostre és més modest, són marcs operatius. No? I quin és el marc operatiu a Catalunya? I acabo amb aquesta reflexió en els darrers minuts que em queden. Bé, el marc el tenen aquí, jo crec que és més o menys conegut, la llei 19-2014, no es tracta que jo digui aquí articles, després hi podem entrar en articles concrets o en problemes concrets, però és la llei. A l'àmbit parlamentari també tenim una regulació i el més recent és l'acord del govern de la Generalitat de 21 de juny del 16 que esvaeix qualsevol dubte sobre que el registre sigui obligatori, i jo no la tenia, però ho esvaeix, i estableix un codi de conducta en què vincula grups de pressió i alts càrrecs i personal directiu a través de les agendes. Seria un resum molt ràpid. La meva pregunta, que deixo aquí damunt de la taula, és un acord de govern per fer codi de conducta i un protocol de grups d'interès? Això és soft law? Això és hard law? Això hauria d'haver estat hard law? Podem regular això a través de soft law? És bona idea? És mala idea? Bé, això és uns debats més, diríem, de juristes, però que té la seva importància, naturalment, sobre el pes i el que pot fer i el que no pot fer el soft law enfront del hard law, que és diferent. Si volen, hi tornem després. Com funciona la llei o la legislació, la regulació de l'avís a Catalunya? Tenim una primera avaluació del síndic de Greuges, que jo els he reproduït, i ell dona alguns consells. Alguns ja han quedat desfasats, perquè recomanava, home, insistiu en que el registre és obligatori, que s'han d'inscriure. Ja ho ha fet el govern, ja ho ha fet pràcticament simultàniament, o abans que el síndic va avaluar la primavera, en fi. Llavors, però això ja està. Però altres coses poden estar damunt de la taula, les deixo pel debat. Cal repensar la definició de grups d'interès. S'han de promoure accions de difusió del caràcter obligatori del registre, probablement aquí ja està. I, finalment, s'han de permetre als ciutadans conèixer les intervencions i aportacions en els processos de presa de decisions públiques. Ara hi rependeixo a propòsit de les anomenades petjades legislatives, que jo crec que les tenim a casa nostra, però que no és la nostra cultura. Bé, ja estic en el temps, en els dos minuts que agafo extres, un minut per dir-los que no entendrem els grups de pressió i els lobbies si no entenem que això té a veure amb el dret a una bona administració, que el dret a una bona administració ens afecta a tots els ciutadans europeus, que ens afecta naturalment als ciutadans catalans, article 30 de l'Estatut d'Autonomia, que tenim legislació diversa, entre elles la llei de transparència, i tenim sobretot una jurisprudència constant del Tribunal de Justícia de la Unió Europea i del Tribunal Suprem i dels Tribunals de Justícia de les comunitats autònomes definint el que és bona administració i aplicant-la, i en algun cas aplicant-la en casos de participació en processos de toma de decisió informals on qui és cridat o escoltat, no hi consta, però en algun moment es descobreix i llavors diu no, això no es pot fer. El dret a una bona administració estableix obligacions de fer públiques els contactes que es tinguin fora del llum. Han de ser públics, ha de quedar recollit. Jo els hi recullo aquí una petita jurisprudència. I acabo en el minut següent amb un tema que és el tema de l'elaboració de la regulació, perquè els grups de pressió pressionen de moltes maneres diferents, però una manera de pressió, abans deia un col·lega aquí, que de vegades no, la regulació és un fre per la innovació, però també es vol dir que de vegades la regulació és un incentiu per la innovació i a més una manera de frenar impactes socials o ambientals o fins i tot econòmics innecessaris. Per tant, a vegades fa falta regulació, a vegades no. Però això ha de ser una decisió extreta d'una participació desigual o en mans de lobbies, tant per decidir que no cal regulació d'Uber com per decidir el contrari, no? Que sí cal regulació de les autoritzacions de taxis, perquè de lobbies i grups d'interès hi ha molts. Fins i tot que sàpiguen que el Comitè Assessor d'Ètica de la Generalitat, creat recentment, ha dit que els sindicats són grups de pressió quan no actuen en tasques
de negociació col·lectiva. Per tant, és sobretot en la regulació un dels aspectes importants, no? I les normes a casa nostra es negocien. Hem mantingut la ficció de que no negocien normes, les autoritats no negocien normes. És fals, empíricament fals. Aquí els hi poso jo, des de notícies de premsa fins a assumptes concrets, en decrets de la Generalitat, les normes es negocien i es negocien fora dels tràmits formals d'audiència i informació pública. Amb això podem fer com els estruços, negar-ho i anem fent, o acceptar-ho i establir alguna mena de formalització raonable, com han fet, per exemple, els Estats Units des de l'any 90. No a Europa, perquè a Europa, com que els funcionaris sabem el que és l'interès general, per què hauríem de formalitzar la negociació si no es produeix? Ho neguem, som com els nens, preferim mons de fantasia. Les últimes quatre coses pel debat que no desenvolupo és, jo crec que grups d'interès està interrelacionat amb temes d'altres mesures de bon govern i de bona administració, com el finançament de partits polítics, la regulació dels conflictes d'interès, els codis de conducta, ja ho hem vist, evidentment. Tota normativa que s'elabori a Catalunya hauria de portar un registre de reunions dels responsables de la normativa que hagin celebrat en persones de manera informal. Això és el que s'anomena la petjada legislativa. I això ja va ser normativa suficient per entendre que ja és obligatòria a casa nostra, i l'acord del govern de 21 de juny de 2016 jo crec que ho rematxa si quedava algun dubte, perquè la llei ens ho deia clarament, que havia de quedar registrat. És una obligació del dret de bona administració, ho ha dit el Tribunal de Justícia, ho deia la llei, però ara l'acord ho torna a dir. Han de garantir la conservació dels documents. S'ha de saber qui s'ha reunit amb qui. Hi ha també un element d'avaluació de la corrupció en l'elaboració de la normativa, diversos països, si volen, després els hi dic. I finalment hi ha un tema de control. Tant judicial, penal com no penal, ja hi ha casos interessants en matèria de lobby que jo ara no em detendré, com control no judicial. I dins del control judicial només dos esments. Un, el Comitè Assessor de la Generalitat d'Ètica Pública, creat per l'acord de 21 de juny de l'any 16, ja té 11 resolucions, tres d'elles referits a grups de pressió. Per tant, és una font per anar reflexionant entre tots aquestes qüestions, no? En segon lloc, altres òrgans que no són judicials i no és el Comitè Assessor d'Ètica Pública també estan elaborant una sèrie de decisions molt interessants sobre els grups d'interès, transparència i bona administració. Perquè transparència i bona administració estan, i lobbies, estan molt connectades. De tal manera que el nostre Tribunal Suprem ha dit que en realitat la transparència, que l'hem considerat el més fonamental i encapçalar els títols de la llei, la transparència és només un component de la bona administració. No la bona administració, un component de la transparència. Sentència de 30 d'abril de l'any 12. Per tant, i amb això acabo, hi ha resolucions com aquesta del Consejo de Transparencia y Buen Gobierno Estatal de març del 2016, que es planteja el següent. En l'elaboració d'una regulació, uns quants empresaris del sector elèctric es reuneixen en els càrrecs de l'administració de l'Estat al Ministeri. I d'això no se'n sap res, però algú s'entera i demana dret d'accés. Escolta, vull saber qui es va reunir. Resposta del Ministeri, ui, això protecció de dades, ui, això s'ha de reelaborar la informació, ui, això és complicadíssim. Resposta del Consejo de Transparencia, no, no, dongui els noms de tot i cada un dels alts càrrecs que en compliment de la seva funció es van reunir i els noms també dels privats que en compliment de la seva tasca es van reunir. I no hi ha problema de protecció de dades, perquè són dades personals, sí, però hi ha una ponderació. Entre què? Entre les dades personals, el nom i el bon govern i la bona administració i la igualtat en la participació. I guanya aquesta. Hi ha alguna altra decisió conjunta interpretativa del Consejo de Transparencia y la Agencia de Protección de Dades de 2016, una precisament sobre agendes, grups d'interès i reunions en la mateixa línia exactament. M'he passat algun minut, però agraeixo moltíssim l'atenció i em disculpo. Moltes gràcies al professor Juli Ponce, que ho cregui o no, ha superat en molts pocs minuts la intervenció anterior, per tant s'ha adequat també molt bé, llançant igualment preguntes d'un gran interès. A continuació donem la paraula al senyor Jordi Angusto, que és economista, com he dit, però en l'actualitat assessor al Parlament Europeu, com no he dit, però sí que consta en el programa. Endavant, quan vulgueu.
on està el tècnic, que m'ajudi. Daniel, on trobo-les? La primera és, heu aguantat majoritàriament les dones, la qual cosa és una bona notícia. Jo que parlaré una mica d'Europa, el millor que tenim a Europa és una comissària que es diu Margrethe Vestager, que és l'única que s'ha atrevit a desafiar un gegant, o a més d'un gegant, gràcies. La segona és que la responsabilitat de ser l'últim, els altres, Gemma, t'agraïen la invitació, jo en aquest moment t'ho diu. I jo no sé si amb el cansats que estem tots i la por que tinc ara de ser l'última empremta d'aquesta tarda, el millor que podria fer és dir, escolta, m'he oblidat. Però bueno, intentarem que no, malgrat que parlaré d'Europa, de fet començaré amb algo que vaig veure en una manifestació que es feia a Ciutat de Mèxic, en el que hi havia una sèrie de gent que portava una pancarta en el que deien que se vayan los incompetentes i que vuelvan los corruptos. Val? A veure, aquesta pancarta jo crec que la podríem veure en el nostre país en funció de segons quines votacions, en segons quines províncies, regions i eleccions. Val? Per tant, quelcom hi ha d'això. Ara bé, és així... Si mirem, ara agafaré dades d'una cosa molt interessant que ha fet la Unió Europea, que de quan en quan la fa molt recentment, que és el Social Progress Index, un índex de progrés social que ha fet per les 272 regions europees, tot i que jo el faré servir a nivell de països. En aquí el que he mirat de correlacionar és un indicador que té 50 indicadors, no són econòmics, sinó que la majoria d'ells són outcomes, és a dir, resultats allò socials, i he agafat l'indicador que té de corrupció, anem a dir de no corrupció, per tant, com més a la dreta, menys corrupció, i l'he comparat amb la renda per càpita. I el que veiem és que hi ha una correlació, si no perfectament lineal, hi ha una molt alta correlació entre no corrupció i renda per càpita. Al capdamunt de tot que tenim aquests països que generalment citem quan diem voldríem ser com Dinamarca, bueno, doncs el tenim allà dalt, la bola verda, si no m'equivoco, i si ens hem de buscar nosaltres, són 29 països perquè són els 28, encara comptant Regne Unit i afegint Catalunya. Val? Per tant, són 29, nosaltres estem prestos a que sí que la Unió Europea surti, nosaltres entrem i mantinguem 28, que és una xifra que no està gens malament. Nosaltres som aquest quadradet vermellós que està cap al nivell 20 de renda per càpita i que està molt baix en el que és el nivell de no corrupció. Val? Per tant, no estem bé, no estem mica bé. De fet, que l'Agència de Transparència de l'AMB tingui quant de temps de vida, Gemma? Un any. Bueno, doncs és prova de que veritablement, una, tenim un problema, fa poc que ens hem adonat i tenim molta feina a fer. El següent, comparo no corrupció i equitat. Ens ha ensenyat abans amb l'índex de Gini, bueno, aquí perquè pugi el que he fet és la inversa de Gini, perquè si no queda malament, quan veus que una cosa baixa no va bé. Per tant, què ens trobem? Exactament el mateix. On menys corrupció, més equitat, més igualtat. Per tant, la corrupció, una, atenta contra la prosperitat econòmica. No és quelcom que ens ha de preocupar, jo què sé, perquè ens preocupen les formes de com es fan les coses, sinó perquè, com deia aquest matí la Gemma, i que es veu que deia Hegel, que jo he après aquest matí, l'ètica és eficaç. Doncs això ens ho demostraria. És a dir, la prosperitat econòmica augmenta com menys corrupció tenim. La igualtat també, perquè la corrupció no deixa de ser mantenir un cercle tancat per aquells senyors que maneguen les coses i els negocis i per tant que exclou a la resta de la societat, les mateixes pimes, que en molts casos doncs no tenen cap oportunitat de participar en determinats concursos, queden exclosos d'aquest negoci. I la tercera comparació, aquesta encara és més, em vaig sorprendre jo mateix quan la posava, que era no corrupció i drets personals. Val? I com aquí la correlació és gairebé perfecta. Per tant, allà on hi ha menys corrupció, hi ha més drets personals, hi ha més llibertat individual. Per tant, la corrupció afecta a la prosperitat, afecta a la igualtat i afecta a la llibertat. Tenim feina, però jo diria que val la pena que fem aquesta feina. A tot arreu, com veieu, el quadradet, allò aquest vermellós és Catalunya, sempre sortim en la banda baixa. De fet, això ja sé que és complicat de llegir, però això seria el posicionar el rànquing per aquests indicadors que he estat fent servir del Social Progress Index. Comparo Dinamarca amb Catalunya, la primera columna tenim el que seria el conjunt del Social Progress Index, en el que Dinamarca estaria la posició número 1 i Catalunya vindria a la 14, que vol dir que està lleugerament pitjor
que Espanya, que estaria en la posició 13. Sorprenentment, en el Social Progress Index, Catalunya, que és la regió 68 per PIB per càpita, cau a la regió 168 per progrés social. Cosa a reflexionar, i que hi ha moltes coses dintre, una de les quals, òbviament, és el dèficit fiscal, que és el que no permet fer determinades mesures que permetrien millorar el progrés social, però segurament no l'única. Bé, d'aquest 14, si el que mirem són personal rights, passem a ser a la 23, no l'última, però ens falta molt poc. Si mirem capacitat d'elecció, passem a la 20. Si mirem la confiança en el sistema polític, passem a la 24. Si passem sobre el sistema legal, la 26, ja gairebé som els últims. En aquest cas, Espanya ja gairebé tanca la cua, és a dir, l'últim de tots, de fet, és Portugal. Confiança en la policia, el 20. Accountability, retiment de comptes del govern, a la 18. Corrupció, la 16. I imparcialitat del govern, la número 19. Com veieu, tenim unes posicions de rànquing que són veritablement escandaloses i que són les que expliquen per què passem de tenir un bon PIB a tenir un molt baix progrés social. Adjunto, però això em sembla que us ho podeu descarregar, allò era el rànquing, això són els valors absoluts en funció d'aquest indicador, perquè llavors la cosa és encara més sagnant, perquè una cosa és que Dinamarca sigui la primera i Catalunya sigui la 20, pensem en personal rights, i una altra és que ells tinguin un sobre 177 i nosaltres 30, és a dir, no és només la posició en el rànquing, sinó que el biaix, que hi ha en valor, és elevadíssim. En definitiva, la qualitat democràtica determina la prosperitat econòmica i determina la llibertat, drets individuals de les persones. En realitat, aquí, permeteu-me, encara que economista, una filosofada, els grecs antics deien que a l'hora d'escriure tragèdies la llibertat venia limitada pel destí, l'home com una joguina dels déus, si hi havia destí no hi havia llibertat. Bé, en realitat, la llibertat ve limitada per l'origen i no pel destí. Val? Si l'origen és un palau o és una favela, si l'origen és ahir, avui o serà demà, i per tant no és d'estranyar que allà on hi hagi més qualitat democràtica hi hagi més igualtat d'oportunitats, per tant que hi hagi més llibertat individual. Ara bé, la Unió Europea d'una banda és això, una banda és una plataforma perfecta per observar què fan els països, i generalment la Unió Europea es passa el dia recomanant i dient i renyant i què has de fer tu i què no has de fer. Ara bé, la Unió Europea per ella mateixa com va de qualitat democràtica? I aquí en dos minuts faré una pintura de la meva experiència. D'entrada, sapiguem, la Unió Europea només fa el 2% de la despesa pública que es fa al conjunt de la Unió Europea. Val? O sigui, els estats fan 50 vegades més. Aquest 2% bàsicament es redistribueix entre els estats. Què vol dir? Que a la Unió Europea problema de compres públiques poc, perquè en fa poques de compres públiques. En tot cas, a través de l'acord d'auditors es pot, una, mesurar l'eficiència, i en determinats casos és molt baixa. Fixeu-vos que més o menys un terç del pressupost europeu el que s'anomena polítiques de cohesió. Les polítiques de cohesió haurien d'afavorir la convergència entre els diferents països. Els països beneficiats, abans de la incorporació en la Unió, en la EU15, els principals països beneficiaris van ser Grècia, Espanya, Irlanda i Itàlia, és a dir, Portugal i Itàlia, no sé si m'he deixat els pics, que li deien, tots ells van haver de ser rescatats, per tant la política de cohesió no sembla que fos massa útil. Ara, a banda de mesurar la seva eficiència, a banda de fer control de com s'executa aquesta despesa, finalment que l'executa són els estats, en aquí sé que hi ha corrupció en funció dels índexs que hem vist abans allò de corrupció. Doncs, quin és el problema dels principals problemes de qualitat democràtica de la pròpia Unió Europea? Jo diria que en són tres. Una és les portes giratòries, les quals haurien de ser resoltes mitjançant el codi de conducta, se'n diu codi de conducta, no d'ètica, segurament, perquè si diguessin d'ètica, no sé a qui tindríem de comissari, hi ha tenassos que tinguem de president de la Comissió Europea, el campió dels paradisos fiscals, com era el president Juncker de Luxemburg, si haguéssim de buscar ètica, hi ha tenassos que tinguem com a comissari del clima amb un senyor Miguel Ángel Arias Cañete, que té interessos d'indústria petrolera, per tant, ètica difícil. Però ni tan sols amb aquest codi de conducta hem sigut capaços d'evitar casos tan flagrants, no com aquests, sinó com, per exemple, la Cristalina Georgieva, que és fins d'aquí una setmana la comissària de pressupostos, ara se'n va al Banc Mundial. Però s'ha descobert que fa 6 mesos va arribar un acord en el Banc Mundial perquè els acords, les donacions que li fa la Unió Europea permetin que l'overhead
que cobra el Banc Mundial passi del 7 al 17%. I home, vaja, està bé. Fa 15 dies el comissari Oettinger, que és el de l'espai digital i que ara assumirà pressupostos perquè deixa la Cristalina Georgieva, fa dues setmanes se'n va anar amb el jet privat d'un empresari de la indústria digital a parlar d'indústria digital amb el president d'Hongria. Per tant, el codi de conducta hi és, no és d'ètica, l'ètica no la veiem per enlloc, i l'aplicació estricta del codi de conducta el compleixen. És a dir, Barroso, que ha deixat de ser president de la Comissió Europea per ser president, no sé què, de Goldman Sachs per només 1 milió d'euros l'any, ha complert escrupolosament el codi de conducta que hi havia, que eren 18 mesos de congelació entre una cosa i l'altra. Per tant, primer problema, portes giratòries, i tornaré una mica. El segon és regulació, perquè el que és la Unió Europea és una màquina, no té pressupost, però el que és una màquina de regulació, perquè tot el mercat interior es regula la Unió Europea. Per tant, no és estrany, una té un registre de lobbies, no és estrany que en aquest registre hi hagin més de 3.000 lobbies registrats. No és obligatori, no, però és que a hores d'ara estar al registre de lobbies dona avantatge sense cap cost. Entre altres coses, permet un badge en els lobbistes perquè puguin entrar en el Parlament sempre que vulguin i, per tant, puguin fer lobbies, puguin fer passadissos i et puguin trobar, no només quan acorden una reunió amb tu, sinó quan estàs fent un cafè. I el tercer element que restringeix o permet dibuixar el grau de qualitat democràtica de la Unió Europea és el propi disseny institucional. Molt ràpid, una paraula per cadascuna. A veure, respecte al codi de conducta, creiem que caldria, i ho he transposat directament al contingut d'una carta que el grup en el qual assessoro, que és el dels Verds Europeus, ha passat al president Juncker, en el que li demanava tres coses. Una, augmentar dels 18 mesos a 3 anys el període d'incompatibilitat per agafar càrrecs que puguin entrar en conflicte d'interès. Una segona és que la declaració d'interessos dels comissaris que se'ls demana no se'ls demani que ells diguin quines són les coses que poden ser subjecte de conflicte d'interessos, sinó que hi hagi uns investigadors que investiguin la seva vida i determinin si hi ha coses que poden ser subjecte de conflicte d'interessos. Perquè el senyor Cañete, per exemple, no li sembla cap mena de conflicte d'interessos el fet de que el seu cunyat hagi rebut les accions d'una empresa petrolera, que és la que li anava a vendre en el vaixell aquest rus, la càrrega de gasolina ara fa 3 mesos. I no li sembla gens incompatible que la seva senyora sigui en els papers de Panamà o que la seva senyora hagués sigut, quan ell era ministre de Ramaderia, una de les principals receptores d'ajudes de la política comú agrària. A mi no li sembla que hi hagi cap conflicte d'interès i, malauradament, els parlamentaris, a través de les sessions de hearing que han tingut, tampoc han aconseguit demostrar que això veritablement hagués de costar-li el càrrec, que és el que s'assemblava. I tercer, i en coherència amb el que ja deia aquest matí, reclamant les sancions, que pugui haver mecanismes de sancions quan es troben flagrants incompliments d'aquest codi de conducta. Registre de lobbies, com deia, hi ha més de 3.000. Ho deia abans el Juli. A veure, lobbies hi ha tots. Per exemple, la Generalitat de Catalunya és un lobby que està registrat, la delegació de Catalunya dintre de la Unió Europea. Per tant, n'hi ha de bons ni de dolents. Hi ha d'ONGs, i d'ONGs que algunes vegades fins i tot no saps si són veritables ONGs o són la pantalla d'alguna indústria molt dolenta que vol, en fi, un determinat objectiu aparentment molt, molt interessant. Per exemple, corall vermell, l'hem de prohibir. Dius, home, sí, n'hi ha poc, l'hem de prohibir. Però és que el mercat negre l'endemà de la prohibició es va multiplicar per 100 el seu preu. Per tant, ben bé, què havíem votat? I t'ho dic, és que ni ho sabíem, si veritablement per aquí estàvem. Aleshores, jo diria que fan... a veure, el Parlament Europeu, una de les coses bones és que hi ha llibertat de vot. No hi ha disciplina de vot i cada diputat té llibertat de vot i pot votar el que vol. Però entengueu que votar sobre el corall vermell o sobre la vivisecció d'animals per la investigació mèdica o per si el glifosato o per si el passar de les... dels tests en laboratori, els real drive emissions dels vehicles, ha de ser 1,3 mil·ligrams o ha de ser 1,8 mil·ligrams. A veure, la llibertat de vot no dona per això. Això demana que et documentis moltíssim, per tant, que dintre dels grups parlamentaris hi hagi una distribució de feina, que tu toquis unes coses i altres no, que les que no toques et creguis el company. I en aquest procés, els lobbies, deixeu-me dir, que són bastant útils. I de vegades són útils inclús contradictòriament, és a dir, reunir-nos com Gas Natural a vegades ens ha donat molt clar cap a on no havíem d'anar, perquè ens mostrava molt clar quin era el seu objectiu que tenien ells al darrere, i després l'analitzes. Per tant, et dona pistes també de quines coses poden perseguir determinats lobbies en determinats moments i si això, segons el teu criteri, pot ser positiu o negatiu.
Fins al moment només el grup dels Verds, en els que hi som, en els que hi era, faig, hi soc, perdó, fan pública la legenda de la reunió amb lobbies. Insisteixo que tampoc és, per exemple, si ens hem reunit en gas natural i demà votem quelcom que té a veure amb el gas, que ningú influeix perquè potser hem votat exactament el contrari, que eren els interessos que tenia gas natural. Per tant, tampoc és que hi hagi una correlació directa, però estaria molt bé que hi hagi aquesta petjada jurídica, com recomanava el Juli. Ara, en aquest moment, hi ha sobre la taula una proposta, Better Regulation. Parlo molt ràpida, traductora. Voleu descansar? Era per ells. Hi ha sobre la taula una proposta que es diu Better Regulation. Clar, ja només començar pel títol dius, home, anem bé. Better Regulation. Aquesta Better Regulation, molt ràpidament, hi ha dos temes que a nosaltres ens fan moltíssima por. Una, està subjecte a un impact anàlisi que amb el qual tres experts independents decidiran si això que el Parlament ha decidit supera o no l'impacte. I l'impacte en mesures econòmiques. Exemple, si l'esclavatge no sortia a compte, aquest impacte Sesman dirien no s'ha de treure. Bueno, la primera sembla una autèntica barbaritat que només mesurem les coses en funció del seu cost-benefici. Anem millor? La segona, i això entra una mica en contradicció amb coses que hem estat parlant durant tot el dia, que és un procés participatiu tot al llarg del tràmit legislatiu. I per què dic això? Perquè quines organitzacions poden seguir durant 18 mesos de forma intensíssima tot el tràmit legislatiu de qualsevol dossier que hi hagi sobre la taula? A veure, els grups empresarials que tenen interessos econòmics concrets, que poden fer molts beneficis si la regulació va cap aquí o va cap allà, tenen aquesta capacitat. Malauradament, la societat civil, les ONGs, no tenen aquesta capacitat. Per tant, ens fa por que mitjançant aquesta participació, en realitat hi hagi una buidada de competències del propi legislatiu, el Parlament, els nostres representants polítics, i que això sigui una transferència més gran cap al grup de pressió. Això està sobre la taula, no és encara normativa, serà la propera batalla a partir del gener de l'any vinent en el Parlament Europeu. El més interessant, decebedor, el que més feina ens ha de donar en el futur, posem-ho en positiu, és el disseny institucional de la Unió Europea. Sabeu que tenim un Parlament, o si no sabeu us ho dic, sense iniciativa legislativa ni control de l'executiu. És a dir, tenim un Parlament que no té les dues coses que caracteritzen un Parlament. Val? I de vegades, direu, bueno, doncs que llavors, decoració, doncs de vegades ho sembla. És col·legislador amb el Consell, és a dir, la iniciativa legislativa la té la Comissió Europea, llença una proposta i aleshores el Parlament l'avalua, l'esmena, la canvia. És aquest procés en el qual els lobbies treballen intensament perquè donar-los molta llum a aquests diputats ignorants perquè millorin convenientment aquesta proposta d'iniciativa legislativa. Això el Parlament. D'una altra banda, durant el darrer període de la Unió Europea, allò que més feina ha tingut, més decisions ha pres, és allò que es coneix com l'Eurogrup, que està format pels ministres de Finances dels diversos països. Això és intergovernamental, per tant, no respon davant de cap institució comunitària, en tot cas, respon davant dels parlaments nacionals, la qual cosa, com ni tan sols ni ho sabem, jo no he vist encara que el ministre Guindos hagi anat al Parlament espanyol per respondre respecte a les decisions que han pres en l'Eurogrup. Després tenim un banc central sense estat i tenim 19 estats sense banc central. No està malament. I això ens porta a l'última pregunta. Diu, a veure, la sobirania que els estats han cedit, qui se l'ha quedat si no hi ha un nou estat que l'hagi rebut? Hi ha feina per fer. Estar a la Unió Europea significa que els països passen a ser com vasos comunicants. I això provoca dos problemes. Un és que l'esforç d'un país que pot beneficiar els altres, qui el farà si no seria la pròpia UE? I al contrari, el dumping país suposa beneficis sense costos. Qui deixarà de fer-lo?
Per què dic això? Perquè acabaré amb això. Oxfam aquest mateix dilluns publicava la llista dels 15 pitjors paradisos fiscals del món, o més agressius del món. I tenim el grandíssim privilegi que en el top 6 en tenim 4 països europeus, 3 de la UE, un de l'EFTA, i si arribem al 10 n'hi afegim un quart, que és Xipre. Llavors diu, home, que tingui una alta qualitat democràtica països com Luxemburg i Holanda, però que es dediqui a buidar les butxaques dels altres països, home, jo no sé si això es podria dir que és, com a conjunt, ni un funcionament democràtic ni un funcionament molt ètic. Per tant, i amb això acabo, amb la primera part quedava molt clar que a Catalunya tenim molta feina, Gemma, l'Agència Metropolitana, i no només, estem en posicions absolutament escandaloses en els rànquings, en els valors, i això està, ens està restant prosperitat i ens està restant llibertat, drets individuals i de les persones, i alhora aquesta Unió Europea de la que som membres també està absolutament a mig construir, i o fem un bon esforç per construir-la i fer-la millor, o si no, el problema és que determinats extremismes populistes radicals com els que pugui fer Le Pen acabem donant-los raó, perquè hi ha realment delictes flagrants en el seu propi disseny constitucional. I amb això i els que heu arribat, i corria perquè se'n sabia greu per ells, ho sento per vosaltres, per elles, bàsicament. Amb això acabo i gràcies per resistir. Molt bé, moltes gràcies, senyora Jordi Angusto. Jo em sembla que han estat 3 ponències, totes elles molt interessants, i que tots els que estem aquí hem parlat molt, i per tant el que faria seria passar immediatament la paraula. Sí que em reservaria, amb el permís de la directora de l'Agència de Transparència Metropolitana, 2 minuts per explicar una experiència relacionada amb el registre de grups d'interès que a la vegada pot respondre algunes de les preguntes formulades pels ponents. D'acord? Hi ha alguna pregunta que vulgueu formular? Al públic. Endavant. Un dels ponents en té una. Algú se n'ha pensat alguna? O li, si no, li cedim la paraula. Endavant, Juli. Sí, vinga. L'àmbit aquest de la regulation, que ja fa anys que hi dona voltes, jo li volia preguntar al Jordi Angusto. El tema de... s'ha constituït des de fa un any o així, que li anomenen una plataforma Refit. No sé si estàs al cas o et sona una mica. Val. Perquè parlant precisament de lobbies i grups d'interès, la plataforma aquesta Refit agrupa autoritats públiques, però també representants, diuen, de la societat civil. I si un va a Google i clica Refit plataforma i veu els representants de la societat civil, doncs jo crec que és interessant. Per això preguntava si te n'havies trobat. No. Malauradament, no. Alguna intervenció pel públic? No? Si em permeteu, per tant, faig una breu intervenció, si no alguna encara potser la podríem atendre, i si no, tancaríem la taula i la sessió d'avui. Crec que és evident que l'interès de les ponències, a banda de transdisciplinar, ha estat a un gran nivell, que ens han explicat coses molt i molt importants. Qüestions que destacaria, essencialment centrades en el tema de lobbies, però també esquitxant en algun altre punt dels que s'han plantejat. Deia el professor Ponce, la definició de lobby és problemàtica, i és evident que així és. És una definició, un concepte molt, molt difícil d'establir. En aquest sentit, jo voldria destacar en primer lloc que a Catalunya, d'acord amb la llei de transparència, no parlem pròpiament de lobbies, sinó de grups d'interès. I crec que no és una diferència únicament terminològica o nominalista, sinó que té un contingut. La idea de grups d'interès entenem que vol anar molt més enllà d'un concepte de lobby que ens remetés d'alguna forma a grans i poderoses i fins i tot fosques organitzacions, i que per tant intenten cabir dins d'aquest concepte de grup d'interès a qualsevol persona física o jurídica que vulgui exercir influència, lògicament legítima, davant de l'administració pública. Aquest concepte, no donaré, faré més preguntes que, també al meu torn que respostes, és un concepte positiu, més favorable a la transparència, entenc jo, a seguir la petja legislativa fins i tot, però també ens està portant alguns plantejaments. És a dir, en quin sentit?
Són grups d'interès, o hem de registrar com a grups d'interès, a petites associacions cíviques, ONGs, associacions de veïns, AMPAs, associacions de mares i pares. Jo dic perquè s'han registrat moltíssimes d'aquestes associacions. Són aquestes associacions la que el ciutadà té interès a saber si s'han reunit amb un responsable públic per demanar-li si podran comptar amb uns 5.000 euros de subvenció anual o volíem una altra cosa. Estem generant un soroll innecessari i unes càrregues innecessàries o no? Jo personalment sóc partidari i considero que aquest concepte ample de grup d'interès és avantatjós, però també crec que ens pot portar a caure en algun excés. Ara mateix hi faig referència perquè ho explicaria l'evolució. D'altra banda, tenim sindicats inscrits, però alguns sindicats es resisteixen a inscriure's perquè consideren que no són grups d'interès, consideren que tenen una funció constitucional i que estan cridats per fer això i que per tant ells no són lobbies. Tenim col·legis professionals inscrits, però també tenim col·legis professionals que es neguen a inscriure's, en aquest cas entenent que són administració pública i que per tant no són subjectes privats. Dubtem de si els contractistes ja contractats per l'administració que es reuneixen sobre l'execució del contracte han de registrar-se o no com a grups d'interès. És a dir, en aquesta etapa inicial hem patit i estem patint encara problemes per fixar, per determinar el concepte de grup d'interès. Em demanava quants en tenim inscrits. La llei que regula els lobbies, que em saben, és del 2014, del desembre. Poc temps després, el juliol, es va aprovar el decret que creava el registre de grups d'interès de la Generalitat, el mes de juliol. Es va posar en funcionament el mes d'octubre del 2015. Al febrer d'aquest any, al febrer de 2016, hi havia 10 grups d'interès inscrits. Vam fer una tasca divulgativa, de convicció, i vam arribar al mes de juny amb una seixantena de grups d'interès inscrits. El 21 de juny es va aprovar el Codi de Conducta, que establia l'obligació dels alts càrrecs de no entrar en contacte amb els grups d'interès si no els registraven prèviament, i a partir d'aquí hem tingut una escalada exponencial, fins al punt que a data d'avui hi ha al registre de grups d'interès de la Generalitat més de 1.200 grups d'interès inscrits. Alguns d'ells molt modestos, d'altres que no hi són, entenem que hi haurien de ser. Jo personalment he arribat a la convicció que un grup d'interès és aquell qui nega ser-ho, almenys en alguns casos. Al fil d'això, miro de respondre a la pregunta d'en Juli Ponce sobre el hard i el low, què ha d'estar a la llei, què pot estar en un codi ètic o un codi de conducta. Jo el que sé és que la llei és hard, però que obligava a tothom, des del juny del 2015, i gairebé un any després no arribàvem als 100 grups d'interès. Aprovem un codi de conducta, l'aprova el govern, sense la participació dels alts càrrecs, que estem per obeir el que diu el govern, va aprovar un codi de conducta, li fem cas i tothom firmes, no ens veiem amb ningú que no es registri prèviament o no es comprometi a fer-ho durant 10 dies. Amb això hem tingut una taxa d'aproximadament 150 inscripcions mensuals, fins al punt això, doncs, que estem creixent i superem ja els 1.200 grups d'interès inscrits. Quins són els reptes principals que crec que tenim plantejats? Un és el d'establir el concepte de grups d'interès, de consensuar-lo entre tots, d'anar-lo afinant. Un altre en el qual estem treballant però que ens costa d'avançar és a passar a disposar de forma voluntària i amb xarxa, i amb això reconec la gran aportació que està fent l'àrea metropolitana i l'Agència de Transparència en particular amb construir aquesta xarxa d'institucions públiques i també privades que treballem conjuntament per empènyer aquest aprofundiment democràtic més intens, en el sentit que el registre existent a data d'avui és un registre de l'administració de la Generalitat, del govern de la Generalitat i del seu sector públic. I treballem amb la reforma del decret regulador per obrir-lo i per fer possible que tots aquells ajuntaments, ens locals, universitats o corporacions públiques que ho desitgin puguin utilitzar-lo, si ho volen, com a propi. Perquè entenem que afavoreix més la transparència un únic registre,
principi, que no una gran multiplicitat de registres, sense tenir en compte que molts registres suposarien una càrrega d'inscripció consecutiva d'una mateixa organització en molts llocs. I estem treballant, però no és fàcil. Hem de treballar també per simplificar i fer la vida més fàcil a tothom, també els lobbies o els grups d'interès. I per tant, el que no pot ser, entenc jo, és que quan registrem una associació no li preguntem si vol que el posem en el grup d'interès. Quan dic una associació, podria dir una fundació, una altra societat d'un altre tipus, perquè estem, com dic, imposant moltes càrregues. L'altra qüestió és que fins ara el registre de grup d'interès s'ha fet una mica, permetin l'expressió, ja és una mica tard, a tant al quilo, i anem lluint, ja en tenim 1.200, ja en tenim 800, i ho celebrem, i és per celebrar-ho. Però jo entenc personalment que l'aportació o l'interès d'un registre no és tant tenir un seguit de subjectes fitxats com de poder seguir la seva activitat d'influència o d'intermediació. I això és un aspecte, un segon moment en el qual encara estem treballant, però que lògicament s'ha de perfeccionar. El que ens interessa saber és qui es reuneix amb qui i per què, d'una manera. I això és quelcom que costa veure. I d'altra banda, com amb gairebé tot, no es poden prendre decisions homogènies i que s'apliquin a tothom, perquè una associació pot estar registrada i reunir-se i tenir 3 reunions l'any amb l'administració, mentre que d'altres organitzacions ens consten que s'hi reuneixen a diari. Per tant, hauríem de buscar solucions, jo crec, diferents i ajustades en cada cas. Allò que deia del hard i el low, jo crec que la llei és un instrument hard amb resultats soft, no? I que un instrument soft, en principi, com el codi de conducta, ens ha portat un resultat hard, paradoxalment. Personalment, el que he viscut amb gran estranyesa com a jurista és que era un instrument, un acord de govern, tenia un impacte vertiginalment superior al que havia tingut la llei del Parlament de Catalunya aprovada pel ple amb una majoria molt àmplia. Però bé, és un element també per reflexionar. Com em fa reflexionar que instruments de SOPS puguin servir per col·laborar a definir els tipus infractors i que puguin entrar a omplir el principi de tipicitat o de legalitat sancionadora, cosa que particularment em genera dubtes, dubtes importants. Per tant, em sembla que és una matèria en la qual deia, hi hem arribat tard, clarament, i estem treballant fort, tots plegats, però que hem de ser conscients que n'estem aprenent, que hem de treballar d'aquesta manera en xarxa. Crec que no ens hem d'obsessionar per segons quins plantejaments que ens portin a dir tenim molts grups d'interès inscrits. Diu, i què fan? No ho sabem, encara ben bé. Segurament potser no seria tan necessari que siguin ells els que informin de quines activitats fan d'intermediació com que l'administració, a qui ens consten per les agendes, les puguem volcar, i si de cas ells que les completin o les revisin. Per tant, tenim moltíssima feina per endavant. No els dic quantes persones de la Direcció General estan treballant en aquest àmbit, perquè com sempre veurien que falten recursos per dedicar-se a temes importants, però crec que tant aquesta qüestió dels grups d'interès o dels lobbies com dels codis de conducta, com hem vist amb els ponents, plantegen realment molts interrogants que és bo d'abordar. Finalment, per aquesta qüestió relativa a la corrupció i aquests índexs que ens han sorprès, ens han colpit, no?, per dir-ho d'aquesta manera, sí que faria un apunt final per la meva part, de dir que segur, que de ben segur que fem coses malament, que de ben segur que hem de reconèixer que tenim aquesta manca de cultura democràtica i que això ens segueix encara afectant. Segur que també que el victimisme no ens pot eximir de tot, de dir que no és culpa nostra, de que no tenim marges de decisió, però em sembla evident també que sense sobirania legislativa i sense sobirania econòmica també és difícil de posar-nos en un rànquing al costat d'altres països que es poden equivocar o encertar sobiranament. Res més, no sé si queda alguna intervenció per part del públic. Si no, donaríem per clos a la jornada d'avui i us convocaríem als participants demà a les 9:15 aproximadament per fer les acreditacions. Moltes gràcies als ponents i moltes gràcies a tots.